apareguent, com que sabíem que hi havia la presència de l'operatiu territorial en el territori, vam estar en contacte amb ells, vam saber quan es va muntar el CCA, quan Creu Roja va aparèixer en l'escenari, també l'IMELEC, el Col·legi Oficial de Serveis Socials, vam tenir contacte amb el CECOT, amb el CECOPS a l'aeroport, amb el CECOPALS, en diferents mitjans, bé era per telèfon, bé era per ràdio, etc. L'altre punt que també voldria destacar, que també m'agradaria que pogués ser millor, que això ja es va comentar amb la jornada d'ahir diferents ponents, va ser el tema de les llistes. Nosaltres, com a CECAT, entenem que la gent operativa que està en el moment de l'accident dona assistència a les víctimes que tenen el lloc, tant siguin els accidentats com els familiars. Per la sala de guàrdia, quan es dona aquesta situació d'emergència, el que rep via 112 són moltes trucades de gent que no es troba físicament a l'aeroport o en el lloc on es produeix l'emergència i necessiten tenir informació. Volen saber si aquella persona viatjava, si aquella persona ha estat accidentada o ha estat ferida i ha estat traslladat en quin hospital, etc. Això ens porta una càrrega de feina que normalment necessitem atendre-la, li volem donar resposta i necessitem tenir aquesta llista, encara que provisionalment sigui només la gent que ha estat atesa, la gent que és ferida. Després ja podrem anar avançant i tenint altra informació, però sí una primera informació, com us deia, per poder atendre amb aquesta gent. I l'altre aspecte que també m'agradaria que es pogués tenir en compte en un següent simulacre és el fet que per nosaltres el simulacre va acabar d'una manera molt brusca. Esperàvem també tenir una llista de la gent que es considerava que havia estat èxitos, i aquesta llista també ens vam trobar de cop i volta que se'ns va dir que el simulacre es tancava, que ja no hi hauria llista, i diem que també ens vam quedar una mica pendent de poder acabar la nostra tasca. Però perfecte pel simulacre. Moltes gràcies. Ara la Rosa Mata, que ella és la representant, la que ens pot donar un punt de vista del comitè tècnic com a representant de Protecció Civil que s'incorpora quan es munta el comitè tècnic a les instal·lacions de l'aeroport. Sí, jo en aquest cas em vaig incorporar en el comitè tècnic en una segona fase. En un primer moment s'hi va incorporar el subdirector de coordinació d'emergències i després vam fer el relleu i de fet també hi teníem el nostre director general. Jo el que volia dir és que en aquests escenaris, en aquestes emergències i especialment en aquest cas en una emergència en un aeroport, ens trobem tots els que intervenim, tots els operatius i les organitzacions que d'alguna manera hem de respondre a les nostres pròpies estructures de coordinació i els nostres procediments interns, més en aquest cas les que són pròpies de protecció civil i de la resposta més del nostre àmbit i de la gran emergència. Llavors aquí el que intentem tots és tenir representants en tots aquests elements de coordinació, en aquest cas en el CCA, en el comitè tècnic, i es creen diferents fluxos d'informació, d'una banda els interns de cada una de les nostres organitzacions i de l'altra banda el que traslladem o el que comuniquem en aquests centres de coordinació. És un aspecte que tenim bastant treballat, que funciona bastant bé. En aquest cas el comitè tècnic el teníem a punt per entrar a treballar des del minut zero perquè estava tothom allà. I llavors el que ens trobem, el que passa és que ens arriben informacions, en aquest cas principalment des del CCA, i una mica els que estem presents en aquest comitè tècnic tots tenim aquesta informació alhora. El CCA en els últims anys ha millorat molt i es pauten unes reunions de coordinació amb tots aquests membres del CCA i per tant tots els que estan allà tenim aquesta informació alhora i tots la traslladem als nostres corresponents enllaços que tenim en aquest comitè tècnic. Llavors, d'alguna manera estem tots allà escoltant, pendents, la ràdio, el telèfon, aquesta informació que ens arriba, i el que sí que hem après aquests últims anys és a tenir bastanta cura amb què cada operatiu, cada intervinent trasllada aquella informació que li és pròpia. El SEM parla de ferits, bombers parla d'un triatge, policia parla dels aspectes més d'ordre o de si hi ha estrangers, etc. I això ho tenim bastant ordenat, malgrat que en aquests escenaris normalment ho posem en marxa potser molt de pressa. La resta d'operatius sí que més o menys respectem uns mínims de temps de resposta. En aquest cas el comitè tècnic estem a punt i estaven allà a punt per començar.
ens funciona bastant bé, ho tenim bastant entrenat, especialment en el cas de l'aeroport, de tots els aeroports en general, i se m'acut com a millora potser sí que podríem intentar posar una mica en comú tots aquests acrònims que surten de tots, que de fet en l'Aerocat ja hi són quasi tots, vull dir que l'Aerocat és bastant gruixut, però hi són tots, però potser sí que podríem, se m'acut com a millora, fer una mica de llista de tots aquests acrònims que Déu-n'hi-do els que hi ha, i que jo en simulacres aeroportuaris he presenciat alguna confusió, sempre poso el mateix exemple, el PMA, Puesto de Mando Avanzado, que en normativa estatal també pot ser Puesto Médico Avanzado, que tenim el PNP, tenim moltes coses, ho tenim bastant entrenat, hem tingut alguna experiència real, ens ho sabem bastant tots, però potser dintre de les nostres organitzacions valdria la pena d'implantar-ho i de fer més extensiu aquest coneixement, perquè som una mica més o menys sempre els mateixos, però l'emergència pot ser molt més gran. A més, també sempre provem uns escenaris bastant similars, perquè tenim un temps acotat, perquè treballem amb unes llistes de 40, 50 ferits, que més o menys podem llegir els noms. Si fossin 200 xinos, xinesos, ens podria complicar bastant el tema. Deixo aquesta idea, però que en general funciona bastant bé. Doncs ara el senyor Pitar, inspector de la policia local del Prat, ell ens pot parlar de l'experiència envers el simulacre des del punt de vista del CECOPAL, que és el Centre de Coordinació Municipal. Bé, en primer lloc, excusar l'intendent Ramon Dosaigües, que per raons d'una petita intervenció quirúrgica no ha pogut trobar-se avui aquí. Per altra banda, ell va estar al CECOPAL, però conec el tema de primera mà, i per altra banda jo vaig estar a la sala de crisis a la cap d'operacions, per tant també tinc aquesta experiència. Com a aspecte a destacar és aquest paral·lelisme que es dona en les diferents administracions, des de l'aeroport, a la Generalitat Protecció Civil, al cos de Mossos d'Esquadra, als ajuntaments, etc., on els grups de crisi es doblen. Vull dir, l'aeroport té un cap d'operacions, un cap de logística, un cap de comunicació, Protecció Civil més o menys igual, l'Ajuntament igual. Quan es constitueix el CECOPAL el presideix l'alcalde, com ha dit la cap d'operacions és l'autoritat municipal, i el grup es constitueix amb els diferents o els principals àrees de servei de l'Ajuntament, des de logística, manteniment, pel tema d'operaris, tema de maquinàries que poguessin fer falta, a educació, esports, pel tema d'instal·lacions, poliesportius, escoles, etc., premsa i comunicació, per coordinar aquestes comunicacions. Tot això fa que el sistema d'aquesta emergència estigui una mica coordinat. Això com positiu, i el tema de poder compartir aquesta informació des de la CCA, el Gabinet de Crisis de l'Aeroport, al CECOPAL. Tots estem en contínua comunicació i cada tant ens anem informant de les novetats que hi ha o de qualsevol incidència o requeriment que ens puguem trobar. Amb el simulacre de l'Eurocat que ens ocupa, per sort diré, perquè com era un simulacre no havia gaire afectació, però als serveis de l'Ajuntament no se'ls va requerir pràcticament res. Pràcticament va haver una instal·lació a la terminal de Renfe, de la terminal 2, que és competència del Prat, sobre els ferits lleus, però que ho va gestionar SEM sense massa complicació. L'hotel on es va establir l'atenció a familiars estava a Castelldefels, per tant tampoc, i l'atenció dels ferits o el centre mèdic avançat es va derivar a l'Hospital de Bellvitge, que era Hospitalet. Per tant, el que va haver és una coordinació entre policies locals de Castelldefels i de l'Hospitalet, però pràcticament a nivell de serveis municipals no. Com autocrítica diria que ens avancem, com és un simulacre, i tots sabem que se'ls convocarà, doncs el CECOPAL estava reunit abans que es produís la primera trucada. A les 9:11 es rep la primera trucada a la central, al CECOP de la policia local, on diversos ciutadans comencen a veure un avió que va malament. Minuts després, AENA comunica activació del seu pla d'emergència. Minuts després, CECAT comunica activació d'Eurocat.
però és que el Cecopal ja estava prenent cafè. Habéis arreglado ya todo. Ja estava prenent cafè. Per tant, en una situació real, com deies tu, això no es produeix així. Això hi ha l'emergència i la gent està fent la seva feina, o a casa seva, o de viatge, i té que delegar amb algú, i aquesta persona triga en arribar, etc. I un altre aspecte, no ja del Cecopal, sinó per tenir en compte, és que hi ha una tendència amb aquest simulacre també, però en emergències reals que ens trobem, és que les primeres patrulles o els primers equips que arriben al lloc d'intervenció, sabent que la seva funció, en el cas de les policies locals, per exemple, és preservar l'entorn, que ningú més arribi a la zona d'emergència i facilitar que el que estigui dintre d'aquesta zona d'emergència, d'aquest nucli, pugui sortir. La tendència és que tots ens anem al focus, a la cuina. Llavors, fins que no arriba algú o ells mateixos o nosaltres mateixos ens donem compte que la nostra funció és una altra, llavors comencem a complir la nostra funció. Però passen uns minuts de caos. I penso que seria interessant, per una banda, la formació en aquests aspectes a totes les plantilles o el personal que pot intervenir en una emergència i, per altra banda, instaurar en els protocols el que diem una cèdula d'avaluació, que és els primers comandaments que arriben al lloc, el primer que han de fer és posar-se d'acord en què fa cadascú i reduir aquest temps de caos, que és inevitable, hi haurà un moment de caos, però reduir-lo al màxim possible. I per la meva part ho deixaria aquí. Molt bé, doncs moltes gràcies i moltes gràcies per la sinceritat, perquè jo crec que això que passa a més organitzacions, que tothom, en el cas d'un simulacre, com que ja ho sap, vol fer-ho al màxim de bé possible i ja es prepara abans de començar. Vull dir que... Doncs moltes gràcies. La propera intervenció és Margarita Loma, ella va estar en el comitè tècnic com a representant del comitè de crisi, com a representant de l'aeroport, que hi ha tot el comitè de crisi, i ens parlarà de si aquesta va ser una bona experiència i si anem millorant la coordinació entre els diferents operatius gràcies a aquest comitè tècnic. Sí, como os he contado ya lo anterior, voy a ir directa. Sí. El comité de crisis funcionó ordenadamente y bastante bien en los primeros minutos. Todo el mundo se incorporó a tiempo. Si el accidente es en día laboral, estamos todos cercanos, entonces también sería rápido la formación del comité de crisis. Si nos pilla de noche o fin de semana, costará un poquito más. No se formó primero por ser el simulacro, tomamos nuestro tiempo y fuimos llegando. Todo el mundo aportó la información que tenía ordenadamente, se puso en común y hubo mucha colaboración. Luego probamos muy bien lo que os he comentado antes de la entrada a la sala de crisis, que funcionó muy bien, una entrada controlada. Por otra parte, también en la sala de crisis tenemos unas pantallas de video wall que pudimos ver el accidente, porque hubo un dron, no sé si era de los Mossos el dron, sí, ¿no? Ya está Jordi. Vimos todo el accidente con la pantalla de video wall. Todo el mundo ocupó sus puestos, se comentaba el accidente, todos informaron y compartieron la información, todos. Eso hay que destacarlo, Tuvimos también, como ayer se habló, con el número de muertos, hubo ahí bastante discrepancia porque salían, lo dijimos de ayer, y ese fue uno de los puntos en el comité de crisis y luego comité técnico, el número de muertos, pero bueno, se hizo un trabajo muy activo. Conseguimos también que todos fuesen, nosotros tenemos los puestos con los micrófonos para que todos nos escuchásemos, porque para escucharnos en la sala de crisis, el comité de crisis, es un poco tedioso que todo el mundo trabajase con su micrófono. Y cuando la integración con el Aerocad, que por aquel entonces teníais el antiguo director general, el señor Joan Delors, fue muy cívica. Llegamos, todos nos pusimos en común, se compartió la información y a continuación todos los que estábamos se siguió trabajando y colaborando. Luego de aspectos negativos, esto lo tengo que decir, cada uno viene con 3 personas, no cal, hay que venir uno solo. No hay sitio, no es operativo, no hace falta traer a todo el mundo a la sala de crisis. Creo que si estás designado para la sala de crisis, el comité de crisis o el comité técnico, tienes que acudir solo. Es muy importante eso. Se acudió con 3 personas. Además, esas 3 personas todas tienen un teléfono móvil y quieren informar arriba, etcétera. Entonces, aquello era un poco guirigay. Aunque debo decir que era menos guirigay que cuando el Germanwings, pero es mejor que la persona que tiene que acudir acuda sola, no con 2 o 3.
También hubo problemas para llegar a la sala de crisis. Al ser simulacro, habíamos enviado antes un planito para llegar a la sala de crisis, pero en caso real estamos planteándonos igual enviar con el FAT24 un SMS de cómo llegar, o incluso quien esté interesado de hacer visitas para enseñaros dónde está la sala de crisis y cómo se accede, porque este fue una de las quejas de que la gente externa al aeropuerto no sabía llegar a la sala de crisis. Lo que os he comentado también de hablar, ruidos, llamadas, al final, bueno, es casi inevitable, pero se trabajó también en ese aspecto para que hubiese un poquito del orden público, nos faltaba Jordi. ¿Qué más comentaros? Bueno, sí, también habíamos dotado la sala mucho de cargadores, porque los teléfonos se acaban, cargadores, se vio que las pantallas para los intervinientes, todo eso lo estamos viendo también. Pero bueno, fue creo que un trabajo por parte de todos positivo y todavía tenemos todas estas cositas de ir arreglando y mejorando, que con los simulacros nos sirven mucho para hacerlo. Vale, moltes gràcies. I per últim, el senyor Joan Rovira, que jo sé que també vas estar en el comitè de crisi i tot el món, però bueno, que també ens pots parlar juntament de l'experiència del comitè de crisi si vols, però també del CCA, de com va anar el simulacre i això, quines experiències positives en traieu i quins punts falta millorar. Gràcies. Nosaltres vam ser dels que llegamos tarde y llegamos más de 3 y vam deixar el cotxe mal aparcat. Per tant, diguem-ne que un pleno de 3 en inici. En relació... Sí? No? Jo el tinc a la mà. Disculpeu. Ostres. Nosaltres, l'entorn aeroportuari és un entorn incòmode. Incòmode per al fet que és una instal·lació d'alta complexitat i sort que el simulacre va ser, diguem-ne, relativament amable en la configuració de l'escenificació, però ens imposa molt de respecte. Heu d'entendre que des de Bombers de la Generalitat, clar, passem de 0 a 100 amb un entorn d'alta complexitat en què, a més, habitualment, excepte que sigui un il·lícit penal, ens otorga, diguem-ne, un protagonisme important. Com a grup d'intervenció hem d'assumir la responsabilitat, i no la defugim, del comandament de les seccions, diguem-ne, d'intervenció. Clar, en aquest sentit, imagina't, nosaltres som dels que necessitem no un plano, sinó una persona que esté en la puerta indicant on estava el comitè de crisi. La pusimos, la pusimos. Pues no la encontramos. Pues la pusimos, sí. No és una anècdota, vull dir-vos que també tenim la percepció, i de molt bon rotllo, Magda, però diguem-ne que sou tan potents, l'aeroport, que teniu una certa opacitat davant que aquells grups que, com nosaltres, només col·laborem de manera molt puntualment i en situacions molt excepcionals, tenim un desconeixement de les instal·lacions, de determinats detalls. Tenemos unos grupos de trabajo creados. Sí. El que vull dir-te és que vamos bien, però aún podemos ir mejor. La relació, per exemple, entre Bombers Generalitat i Bombers AENA, diguem-ne que aquí és un element a millorar. I en general a nivell de tota la resta de grups actuants, perquè de fet el que jo detecto que continuem funcionant com fa 20 anys, quan de fet podríem fer-ho tal com les tecnologies de la informació i la comunicació ens podrien permetre millorar moltíssim. Penseu que tots els serveis estem molt segmentats. No existeix una sala única de gestió d'emergències. El CECAT és un ent que intenta coordinar, però en aquell moment de la gestió d'aquesta emergència i els fluxos d'informació estaven segmentats entre la nostra sala central, que veig l'Elisabet ara aquí, a les sales regionals, a Mossos també els inputs entraven per la seva sala central, per la seva sala regional, el SEM el mateix, les policies locals, és a dir, una quantitat d'informació que anava arribant, però que no hi havia una capacitat de centralitzar, tot i que tots utilitzem la mateixa xarxa Tetra, però no compartim cap grup Tetra, tot i que tots podem estar utilitzant fins i tot codificacions diferents per identificar una mateixa descripció d'un determinat escenari o la mateixa manera en què tenim la manera d'identificar els èxitos, diguem-ne, cadascú, tots parlem raro, Mossos parla raro, bombers parlem raro, el SEM parla raro, diguem-ne, i ha d'haver algú que ens faci de translator, algú que ens faci de traductor. Vull dir-vos que hi ha tot un conjunt d'elements que ja són pròpiament
d'aquesta actual organització del sistema de resposta a les emergències, que en el cas de l'aeroport, com una infraestructura d'alta complexitat, jo pregunto, nosaltres com a organismes que donem resposta a les emergències ens podem qualificar com equips d'alta fiabilitat organitzativa per donar resposta en entorns que són complexes, que tenen molta incertesa, que tenen molta complexitat, que són ambigus, que són dinàmics, i tot això amb un element que ens posa tots sota pressió, que és el temps, el tic-tac. El tic-tac, diguem-ne que ens obliga a que tota aquesta presa de decisions no es pugui defugir, no es pugui, diguem-ne, retardar més enllà del que cada grup actuant per al seu àmbit de responsabilitats té que assumir. Vull dir-vos que, per tant, el simulacre va anar bé perquè és una manera de començar a ballar conjuntament, diguem-ne, de dansar, amb una musiqueta suau, però en el moment en què en lloc d'una musiqueta suau ens posin directament un rock and roll, bueno, pues ahí vamos a tener aún molts espais de millora. Per tant, diguem-ne que aquí ens hem d'emplaçar, jo crec que a buscar fórmules que si sabem, per exemple, anant a l'espai on ens vam trobar, que era el comitè tècnic, i a més dient-nos que mejor que solo venga uno, no? Bueno, pues, què volem fer amb el comitè tècnic? Si nosaltres, jo com a bomber, treballem molt amb la representació gràfica de la intervenció, és a dir, nosaltres necessitem, i crec que la resta de grups actuants també necessita, és compartir una consciència de la situació. És a dir, del que està succeint, cadascú de nosaltres ho mira amb uns particulars ulls. El que jo miro no és el mateix que mira el mosso, o veu el mosso, o veu a la gent de seguretat que sigui, o el SEM. És a dir, del mateix accident tots fem una mirada parcial. Doncs com podem fer que aquesta mirada sigui el més integral possible, el més comuna possible? I fer-ho en un entorn que jo li he demanat a l'Òscar. Òscar, podries ficar l'opció aquesta de futur que diuen els americans? Ho he ficat en anglès i a més ho diu un militar. Per tant, diguem-ne, sembla com si la cosa tingués una miqueta més d'empenta. Diguem-ne que al cap i a la fi hem de buscar aquestes fórmules que permetin que la informació sigui compartida, que les comunicacions siguin compartides, que la representació gràfica sigui compartida. Sapiguem que l'escenari és X, l'aeroport, doncs ja podem estar treballant per poder fer que aquesta informació sigui de comú accés per la major part o la major nombre possible de grups actuants. Perquè el que és important no és el lloc de comandament, és la funció de comandament. I aquesta funció de comandament pot ser molt itinerant, és molt nòmada, perquè segons el sistema de comandament que cadascú de les nostres organitzacions tingui, la presa de decisions aniran transitant, aniran escalant en diferents nivells, que en un primer moment podrà ser a la zona d'impacte, en un segon moment serà, com vam veure ahir, diguem-ne la relació entre bombers i bombers AENA i l'héroe. L'héroe és l'ejecutivo de servicio. És, diguem-ne, un crack, diguem-ne, 6 para todo el año. Això vol dir que la meitat de l'any deuen ser només 5 i que assumeix la gestió crítica. Yo he sido ejecutivo de servicio. Pues la enhorabuena. Y no somos héroes. ¿No? Pues se trabaja y la sensación es de que todo pivota a través vuestro y para nosotros es nuestra salvación. Es lo que he dicho, tiene detrás un gran equipo también. Pues seguro que tiene que ser así, pero que tienes que entender que para nosotros es vital ir a buscar a quien tiene el conocimiento experto. Nosotros no conocemos las instalaciones, no conocemos la dinámica de trabajo dentro del aeropuerto. Por tanto, nos vamos a coger como un clavo ardiendo del ejecutivo de servicio o de quien nos digáis. Pero me refiero a que hay una determinada información que tiene que estar socializada, compartida, y hay fórmulas en estos momentos que nos lo tienen que permitir. En el comité técnico, bueno, yo le he dicho el comité de crisis, que es la parte que me corresponde, sí que para mí sí que hubo muchísima información y colaboración y todo el mundo, la información que tenía la compartió. Luego entró el comité de crisis técnico y con la integración del plan y yo creo que sí que hubo, Rosa también estuvo, sí que hubo colaboración por todos y la información se compartió. ¿No tienes esa impresión? Seguro, pero que has hecho, por ejemplo, has fet menció a que les imatges del dron de Mossos van significar un valor afegit important en el comitè. Pues jo el que et dic és que nosaltres tenim la nostra posició GPS de tots els vehicles que la podíem projectar,
Mossos té la seva posició GPS dels vehicles, el SEM té la seva posició GPS dels vehicles. Cadascú veu les seves, però no les veiem conjuntament. Pues por nosotros encantados de tenerlo para el siguiente simulacro. Podem habilitar d'informacions que cadascuna de les nostres organitzacions ja gestionen ordinàriament i hem de buscar la fórmula perquè excepcionalment, extraordinàriament, el dia que tinguem de venir, de veritat, a intentar donar-vos un cop de mà per resoldre qualsevol emergència, hi hagi unes infraestructures que permetin, unes tecnoestructures que permetin que aquesta informació estigui a l'abast i que no sigui, diguem-ne, assenyalar una cosa molt excepcional que és unes imatges en vídeo d'un dron. No, és a dir, nosaltres treballem amb la necessitat que la representació gràfica de la intervenció sigui la principal eina per compartir informació. La famosa pizarra, que té la gran virtut és que sense haver-ho d'explicar, tu ja veus gràficament determinades informacions, determinada representació gràfica, que allò només cal que li facis una foto i ho difons dintre de les teves xarxes i és una informació que no és el juego del telèfon, que comencen dient 9 i acaben dient 6. No, no, el que està apuntat allà és genèric per tothom. Pues Joan, a estas señoras yo creo el próximo simulacro antes del 20 de mayo que le vamos a tener del 2020. Sí, jo crec que moltes de les millores venen per propostes tecnològiques de compartir. Però això ja sabem que a l'administració ens costa moltíssim. Des de les llistes fins... Trenc una llança a favor de l'aeroport perquè aquesta línia que has obert ara no seria només en direcció a l'aeroport, sinó que el que hem de compartir és entre tots i obertament i que diferents sales puguin veure les posicions dels operatius i vull dir que és jo des del meu punt de vista no ho veig una cosa que només se li hagi de dirigir a l'aeroport, sinó a tots, diguéssim, tots haurien de poder compartir i seria més eficaç tot plegat. I de fet una altra pregunta que us volia fer és una mica això, perquè jo trobo que hem parlat molt que el comitè tècnic rep, cadascú, diguéssim, des del CCA o des del CAP o des de la sala que sigui, va dient-li el del comitè tècnic, no? Però el comitè tècnic això, fa una valoració global, té una visió global i en funció d'això pren decisions que llavors la informació surt d'aquest comitè tècnic i li demana als seus operatius, doncs mira, canvia la posició, vés aquí, ens necessitem que vagis allà, o dona ordres directes gràcies. Si veu notar que aquest comitè tècnic, diguéssim, d'allà van emanar decisions concretes que van millorar la gestió de l'emergència, diguéssim, perquè entenc que parlem de l'arribada molt de la informació, però em va sortir d'informació d'aquí en forma d'ordres directes o no sé si ho veieu així? Surt informació, surten propostes, es prenen decisions, però sí que és veritat que en aquest escenari, simulant només les primeres hores, té molta més força la decisió o la informació que té un CCA o un PMA que passa a CCA que no pas les decisions que es puguin prendre allà. Però un escenari així tindria molt llarga durada i el comitè en tindria per rato, hauríem de fer una proposta de centre d'atenció afectats, hauríem de mirar per on fem entrar els familiars que arribin, hi hauria tot un seguit de... Con el accidente de Germanwings creo que estuvimos 2 o 3 días del comité. Sí. Jo puc donar un exemple que és senzill, però en referència al que comenta Bombers. Cadascú, com bé diu, té la seva visió de la situació i jo com policia local sé on tinc els meus agents perquè ho veig amb el mapa, perquè ho estic coordinant, etc. I sé que tinc un punt de trànsit on estic regulant les entrades, etc. Un exemple clar d'aquesta coordinació que es dona a la sala de crisi és que el CCA en un moment donat va dir estan arribant masses ambulàncies al lloc del sinistre, no té sentit, hem de fer un punt d'espera perquè no arribin. Llavors, des del comitè de crisi se li diu al meu comandament, precisament esteu junts al CCA, però el meu comandament no sabia que s'estava produint aquesta situació. Llavors, és la sala de crisi, li dic, que ens estan dient que hi ha col·lapse d'ambulàncies. Llavors, ell crea un punt d'espera per les ambulàncies proper perquè puguin arribar. És un detall, però és aquest compartir aquesta informació. Aplicació pràctica potser d'aquests comitès. Perquè a vegades a la CCA, al lloc del sinistre, estan junts però no s'escolten. No es poden parlar no perquè no vulguin, sinó perquè tothom està treballant. Llavors, des d'altre punt sí que es percep o es té aquest coneixement
de dir anem a fer aquesta acció concreta, no? I això és un detall petit, igual que aquest pot haver altres i molt més importants. Sí, jo per reforçar-te la idea, i diguem-ne, no us equivoqueu, jo soc altament optimista en què som capaços d'assolir-ho si compartim i sumem esforços. El que hi ha amb el rerefons és que cadascú té uns criteris de treball, té un sistema de comandament o té una doctrina operativa diferent i que aquí és una feina que té a l'àmbit de la protecció civil, és a dir, que a nivell català es pugui produir un procés com s'ha produït a altres països o continents com els Estats Units en què es regula a través d'un Incident Command System o un NIM, un National Incident Management System. És a dir, que quan parlem de punt de trànsit, que a mi em satisfà molt, ahir el Jordi utilitzava el concepte de punt de trànsit i ara tu el recordes, de dir, a mi m'està molt bé, però tots estem pensant en el mateix, en un punt de trànsit, perquè vam generar el concepte de punt de trànsit bombers per un determinat tema de regular i llavors ja feia servir el tema de punt d'accés, no? És a dir, que al cap i a la fi té d'haver una mínima doctrina bàsica compartida entre tots els grups actuants perquè les nostres maneres de funcionar responguin a uns determinats criteris organitzatius. Com el nostre model de sistema de comandament que ens permet que en aquestes circumstàncies el que hem de tenir molt present és que el que necessitem bàsicament és flexibilitat organitzativa, és a dir, la capacitat d'anar-nos adaptant a entorns que es van transformant amb una velocitat en què anem molt justos de recursos, però si aquests recursos els suméssim entre tots potser no aniríem tan justos. Bé, arribats aquí hem de deixar un temps, oi? Per les preguntes i ara queden uns 15 minuts i és per obrir el debat si des del públic hi ha preguntes en relació al tema de les sales operatives que estem parlant aquí i de la coordinació, de la informació. Ai, espera't, Anna, tens el micròfon? Sí. Allà, sisplau. Hola. Bé, el Joan. Hola, bon dia. Jo tinc una pregunta per vostè. El grup de handling... Per la Margarita. Perdó, Marga. El grup de handling, que diu que està en la coordinació, exactament quina funció fa? Perquè són els que porten els... El handling es el servicio de asistencia en tierra a las compañías. Cuando llegas al aeropuerto y vas a facturación, aunque veas en el mostrador a una persona con el uniforme de Vueling, esa persona es del agente handling. La coordinación del aeropuerto en rampa, la descarga del equipaje, el pushback, es decir, es toda la asistencia al vuelo y a la compañía aérea. Vueling en el aeropuerto tiene también muchísimo personal propio, porque tiene un volumen, luego lo contarán ellos, tiene un volumen muy grande de operativa. Pero hay compañías, si te pilla una chartera rusa, no te vas a encontrar ni representante, ni sí, vamos a ser claros. Entonces, siempre hay un representante, pero siempre hay un agente handling que les asiste, que son los que van a acudir y tienen todos los datos. Aquí ha venido Iberia, que están allí sentados, y son un actor principal, vamos, muy importante. Además, en el caso de que sea el accidente dentro, te van a llegar con las jardineras o los autobuses que os recogen y os llevan hasta el avión, todos los medios que tienen, y tienen también todo el tema de mecánicos, y acompañan a la compañía. E incluso si no hay, lo que decíamos, representante o un CEO de compañía, ellos mismos van a buscar el CAF, etc. Eso es el handling, es asistencia en tierra. Hay diferentes grupos, diferentes categorías de contratos de handling y las compañías del aeropuerto de Barcelona tenemos tres empresas de handling, Iberia, Swissport y Granfort, y luego hay otras compañías que se hacen autohandling que son Ryanair, EasyJet y la Norwegia. Sí, bon dia. Em dic Antoni Mestre i volia fer una aportació referent al tema de la privacitat i la tramesa d'imatges amb les noves tecnologies de tots els operatius que puguem estar en una emergència. Simplement si des de Protecció Civil s'ha contemplat als protocols algun sistema per evitar o minimitzar el risc de la fuita d'imatges morboses. Jo estic pensant en el cas d'alguna empresa que treballa en tema de propietat intel·lectual o propietat industrial, que el que fan és quan entres en un lloc sensible et fiquen una pegatina al mòbil, a la càmera, per la part de davant i per la part de darrere. I almenys no pots fer fotos ni pots gravar imatges.
no sé si des de Protecció Civil, per adaptar els plans de protecció civil a les noves tecnologies. Gràcies. Bé, una mica va enganxar. No pensat així, des de Protecció Civil no es preveu res. Però és que no he acabat d'entendre si vols dir la protecció sobre imatges que pugui prendre qui entri en el CCA o... Sí, de qualsevol mosso, qualsevol bomber, qualsevol del SEM, qualsevol que vagi amb el seu mòbil particular i pugui gravar un operatiu imatges. mateix. Sí, qualsevol operatiu que pugui entrar allà i algú, no sé, se m'està acudint algú que s'encarregui de ficar pegatines als mòbils. Sí, però entendrem que qui pren aquestes imatges és un propi operatiu. Sí, ja sabem que té responsabilitat disciplinària o pot tenir responsabilitat penal, el fet de fer-ho, però als plans de protecció civil, a l'Aerocat, a l'Infocat, no sé... No, perquè, diguéssim, no preveiem, en principi, la difusió... A veure, la difusió d'informació i d'imatges estaria, diguéssim, a través del gabinet d'informació que ja té el pla establert. Això de cara a la població en fora. L'altra cosa que se m'acut és algú que pugui passar una imatge perquè es necessita en aquell moment per a la gestió de dir, doncs passa'm una imatge, sí, és que ara amb l'aeronàutic no ho veig tan clar, però a vegades en un accident amb mercaderies perilloses, pots una imatge del número 1 o del bidó, coses d'imatges així, que serveixin per la gestió d'emergència, doncs això, clar, no ha de sortir de l'entorn intern de la gestió de l'emergència i de l'operatiu, tot i que aquí aquesta imatge no conté la cara de ningú, vull dir que en el cas de l'Aerocat no. De tota manera entenc que en el CCA només entra personal autoritzat, ja hi ha un control d'accessos, la imatge la prendria algú d'un cos operatiu i per tant ja seria responsable de la imatge que prengués, i si parlem d'imatges que puguin sortir a l'exterior, això aniria canalitzat a través del gabinet d'informació o si parlem d'algú que faci imatges perquè passa per allà i les difon, això ja en principi no... Però el pla no, exactament, digui que aquesta línia de treball no l'ha treballat encara. Mira, yo quería añadir a esto, es diferente caso, pero el año anterior hubo un Ryanair en el aeropuerto de Barcelona que tuvo que evacuar y uno de los primeros pasajeros que salió se dedicó a grabarlo, a hablar y a reírse, no sé si lo visteis, fue un poco. Ryanair lo denunció, se ha hecho una investigación y esa persona está denunciada y va a pagar una multa y no va a quedar... Sí, del tobogán, Sí, que veías el vídeo y a todos los aeroportuarios nos dolía muchísimo y al resto yo creo, porque y sí que se han tomado medidas. L'altre vessant no és l'ús indegut que se'n puguin fer de les imatges, sinó que seria els molts beneficis que operativament els grups actuants podem treure d'aquestes imatges i de la necessitat de compartir grups de missatgeria electrònica. Nosaltres hem tingut alguna experiència que inicialment deien de dir, foteu en un liu. Nosaltres en l'àmbit de l'incendi forestal hem obert un grup de Telegram, diguem-ne comercial, amb tots els agents que participen en la dinàmica de prevenció, extinció, vigilància en incendis forestals. I fantàstic, portem 3 anys molt satisfets, l'experiència s'està escampant a altres regions d'emergència, que necessita responsabilitat, necessites confiabilitat de la gent, és a dir, i que el que es desmarxi, qui utilitzi una imatge que no pertoca que surti d'aquell grup, a por ellos. Però diguem-ne que el futur està no amb la veu, sinó amb les dades. Sabeu les quantitats de trucades de telèfon que estalvien una bona imatge o una informació gràfica? No us ho imagineu, impressionant. Agilitza moltíssim la gestió de les nostres sales de control. I ho deixo aquí. Sí, el que passa que hem d'aconseguir fer que aquestes eines siguin oficials, que la informació que passem a través d'aquestes eines tingui una validació, que ens pugui servir, perquè mentre escrius aquí no escrius allà. I jo tinc l'obligació d'entrar informació a la meva aplicació, de parlar per emissora, i tenim la capacitat que tenim, auditiva, i mentre jo estic fent un tele, llavors necessitaríem que aquestes eines tinguessin oficialitat. Que la teva organització, la meva, diguessin, sí, fem servir això, és oficial. I el que queda registrat allà es pot fer servir a l'hora de fer un informe, a l'hora d'anar a judici. Això que has comentat, això que s'ha comentat a nivell de les imatges, dels telèfons mòbils, sí que en les següents sessions igual es comenta, però sí que nosaltres en el control de les sales d'afectats
i de la sala de familiars, des de Mossos, no l'havíem arribat a plantejar el tema de com controlaven això perquè no passessin imatges de zones en les que són sensibles, perquè estem parlant de familiars o estem parlant de persones que estan afectades. No hem arribat a agafar una solució, sí que hem estat pendents de la seva utilització, però no hem arribat perquè inclús havia parlat del fet de fer un cistell i que tothom deixés els telèfons, però era una mesura massa dràstica perquè aquestes persones podien rebre informació o no. Llavors es va descartar en tots els simulacres i en totes les accions que s'han fet. Sí que hi ha una major atenció per veure si algú està fent això, però no s'ha fet cap norma. Bon dia, jo volia aprofitar per fer un comentari. En el simulacre no, però en el cas real que van patir de Germanwings, doncs des del que llavors era el CAF i a petició de les famílies sí que, com que s'havien publicat imatges, informacions, ja no del lloc de l'emergència, dels perfils de les xarxes socials de les persones que se suposava que anaven dins de l'avió. S'havien publicat biografies en portada, diari de Girona, diaris locals, d'aquestes persones en base a xarxes socials. Aquesta és una feina que el Gabinet d'Informació del Pla, en aquest cas l'Oficina de Premsa, el Gabinet de Comunicació de la Direcció General de Protecció Civil té encàrrec i ho executa de monitoritzar el que està circulant tant a nivell de plataformes digitals de diaris, de mitjans de comunicació com de xarxes socials, perquè ens arriba molta informació, i treballem per sensibilitzar la població, que crec que a mi personalment, com a subdirector operatiu de Protecció Civil, em preocupa més el que circula entre la població que el que circula entre operatius, entre altres coses perquè amb la feinada que hi ha, prou feines tenim per agafar alguna imatge, tot i que entenc que el debat és interessant i que és important i que ens hem de preocupar d'aquest tema, però volia posar aquest exemple sobre com es treballa. I ja que tinc el micro, i tot i que parlaré després, però com que m'agrada parlar, aprofito per fer una pregunta. Parlem del comitè tècnic, parlem del CCA, però en realitat estem parlant dels primers moments de l'emergència. És un simulacre, jo també volia comentar després quan em toqués el torn més endavant al matí, però volia fer aquest apunt, ja estem en la base de la coordinació, són els primers moments, estem parlant del CCA, de la primera constitució d'un comitè tècnic que és dins de l'aeroport que després sortirà perquè els Germanwings vam estar 3 dies, però al CAF vam estar 11 dies, era el dia de marmota, no s'acaba mai. Per tant, fer aquest apunt i fer una pregunta, sobretot de cara molt als operatius, també als de casa, però pensar en policia local, també gent que pugui haver-hi a la sala, com es compagina, la dificultat de compaginar estar en aquest comitè tècnic, especialment els responsables operatius, estar al comitè tècnic i a la vegada al CCA, perquè moltes vegades aquesta arribada tard al comitè tècnic interpreto que era sortint del CCA i anar al comitè tècnic, és a dir, com es compagina aquest doble barret en aquestes primeres hores tan difícils en què has estat tot arreu i hi ha un munt d'informació. Una mica també aquesta experiència i com organitzeu cadascú dins de casa. Moltes dificultats, Sergio, perquè ja no és una qüestió de si estaves al CCA, és a dir, quin és el nombre de recursos que amb la rapidesa que requereix ocupar tantes posicions de treball, la teva organització té capaç de vestir-ho. I evidentment que no és senzill, d'acord? Nosaltres sí que tenim l'avantatge, és que tenim un sistema de comandament que ens identifica que hi ha determinades posicions que es poden cobrir per comandament d'enllaç. Nosaltres amb el comitè tècnic segur que el cap de la intervenció haguera mantingut la seva posició en el CCA, d'acord? I haguéssim enviat un enllaç per mantenir aquest contacte amb el comitè tècnic i que amb la capacitat que hagués tingut aquest comandament, aquest cap d'intervenció, hagués transitat puntualment també cap a la zona d'aquest comitè tècnic. Per tant, la dificultat inicialment és una qüestió de recursos, perquè si disposes d'uns criteris organitzatius i d'una organització que t'identifica funcionalment què és el que has de fer i per tant quines posicions obres, quines posicions tanques, haguérem obert aquesta i ho haguéssim fet d'aquesta manera, limitant recursos.
heu de pensar que aquell dia nosaltres també tenim una organització que el cap operatiu a nivell Bravo, era un nivell 4 de Siscom, era l'Albert Ventosa de Tarragona i no va pujar de Tarragona, ja va venir a esmorzar primer a Sant Boi, d'acord? Però penseu que a la realitat és el que el company de policia local ens diu, és a dir, la gent té vacances, té compromisos, l'emergència mai saps en el moment en què et surt i aquest repris sobre els papers és relativament senzill de fer. A la realitat, mobilitzar els recursos suficients, amb els que aquell dia tens vas anant tapant les diferents necessitats, però evidentment que has de garantir una connexió, una capacitat d'interlocució amb els diferents punts on aquesta emergència s'està gestionant. Almenys a nivell de policies locals jo crec que és molt important en els primers moments el tema del lideratge. Vull dir, és molt important per tots els efectius saber en cada moment de l'emergència qui està liderant. Normalment és bombers, quan és una emergència, llavors bombers diu necessito un punt de trànsit, necessito un punt mèdic avançat. Després les policies locals, potser amb la nostra experiència, coneixement de l'entorn, establim com i a on, i el més ràpid possible, perquè és una emergència. Però és molt important establir i tenir clar tots qui és qui està liderant i està coordinant aquesta situació, perquè si no tothom fa el que li sembla, i si tothom fa el que li sembla, no acabem de coordinar-nos, que és la paraula clau, tots plegats i que les coses puguin sortir bé. D'altra banda, ja ho havíem comentat, aquesta situació és un simulacre i per una banda es constitueix els diferents comitès o grups abans que estigui passant i per altra banda s'acaba de seguida. Una situació així no s'acaba a les 3 de la tarda del mateix dia, sinó que dura setmanes. Ho recordo, crec que no existien ni els Procicat ni res d'això fa moltíssims anys. Un accident amb ciutadans del Prat que venien d'Almeria, com diu allò, de Roquetes, i a l'alçada de València per allà tenen un accident i hi ha moltíssims morts, no sé, 17 o 18 morts ciutadans, tots del Prat. Es va constituir la KPRD, el no sé què, el tanatori. Allò va durar setmanes, de diferents tràmits, gestions, i no teníem ni plans d'emergència, perquè t'estic parlant potser de l'any 80 i pocs, no? Per tant, i el que comentava fa una estona, els primers moments és caos. La feina dels primers equips o d'aquesta cèl·lula d'avaluació és intentar reduir aquest temps al màxim, perquè és inevitable que en els primers moments hi hagi situacions de caos. Està que ens organitzem. Sí. Bé, ara crec que si hi ha alguna pregunta. Bueno, si no donarem la taula per tancar, jo de tota manera m'agradaria trencar una llança en favor dels simulacres, que per molt que tothom estigui preparat, estigui en el lloc ja d'avançadilla, tot el que vulgueu, és útil perquè el dia de l'emergència és veritat que estaràs més lluny, trigaràs més o que sigui, però tot el que està assajat sempre després és més eficaç i tot el que afavoreixi la coordinació farà que siguem més eficients en la gestió de l'emergència i per molt que a vegades sembli ho tenim tot preparat, els exercicis realment tenen el seu efecte a l'hora de la veritat. Això, punt 1. Després dir-vos que jo soc la responsable de la redacció de l'Aerocat i també l'Aerocat ha de seguir el seu curs, ha d'evolucionar, s'ha de canviar i té moltes parts difícils. És un pla molt complex perquè té moltes casuístiques, intervenen infraestructures que també estan molt organitzades i s'ha de tenir en compte la seva organització. I després això, cada organització, cada operatiu té el seu sistema de comandament, té les seves sigles, s'ha d'englobar tot. I això costa molt i després si ningú vol, diguéssim, perdre lo seu tampoc, perquè és el que té muntat i és amb el que treballa i amb el que se sent còmode. I per tant és un pla que hem d'anar evolucionant, però tots aquests exercicis també serveixen molt per veure quines millores podem fer en el pla que després serveixin per a l'hora de la veritat, que siguin efectives el totxo aquell de 80 pàgines, que és una mica pesat de llegir. Disculpa que te interrumpa. Y como vas a tener muy pronto otro simulacro, yo creo que la parte tecnológica que ha dicho Joan, si podemos entre todos, sí que habría que trabajarla. Sí.
Sí, perquè aquesta part tecnològica afecta l'aeroport mentre el comitè tècnic estigui a l'aeroport, però si després l'aeroport diguéssim, doncs molt bé, nosaltres ja aquí tanquem, es traslladen els ferits, es trasllada tothom i aquí ja tanquem, aquest comitè tècnic s'ha de seguir reunint i el seu lloc de reunió serà a la sala que tenim en el Centre de Coordinació Operativa i per tant allà també tenim els recursos tecnològics però s'haurà de preparar i també s'haurà de tenir en compte allà. Sí. Jo també m'agrada parlar com el Sergio. Jo el que sí que volia era refermar la importància del que estem fent avui aquí i donar-vos l'enhorabona a nivell de protecció civil perquè no és ja només el simulacre, és el retorn d'experiències del simulacre i això crec que és la primera vegada que es fa i no hauríem de circunscriure-ho exclusivament amb el simulacre, sinó que jo us encoratjo que quan ja tinguem alguna intervenció una mica complexa, des de la protecció civil ens feu reunir els Mossos, els bombers, el SEM, perquè són dinàmiques que internament algunes organitzacions fem, és transferència del coneixement, és millora professional, és, diguem-ne, tot un conjunt d'aspectes que el que permeten és créixer organitzativament. És a dir, si les organitzacions tenen capacitat de pensar i de reflexionar al voltant de l'experiència viscuda, avançaran cap endavant. Molt bé, doncs fins aquí donem la taula ja per tancada, crec que ara ja toca l'hora del pati. És la pausa ara? Muchas gracias. Sí, la pausa?